fa allà? Doncs ocupa aquest poble que es diu el Coll. En el marc del cicle de conferències Històries de la Mar de la Frau, aquest diumenge 17 de setembre, Guifré Colomer, historiador de la URB, va dur a terme l'última xerrada que portava de títol Les vespres sicilianes, l'expansió territorial de la Corona d'Aragó a finals del segle XIII. Bàsicament és un episodi de la nostra història, que crec que és bastant poc conegut, en el qual la Corona d'Aragó, on Catalunya estava immersa completament, va conquerir el regne de Sicília, l'illa de Sicília. Ho va fer el rei Pere el Gran, que és el fill del rei Jaume I. Té moltes facetes polítiques. Avui en dia estem acostumats a sentir diferents polítics que cadascú parla de les seves ideologies. Doncs en aquesta guerra, com en totes, passa el mateix. Cadascú té la seva ideologia i cadascú l'expressa. I això es plasma en els textos cronístics que hem estudiat. La conferència va tenir lloc a la Sala Ferrer Malet i estava organitzada per la secció d'Història i Patrimoni de Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant. I es va emmarcar també en la 27a edició del Mercat Medieval.